got this old guitar. The strings are rusty, but it's all I need. Bring in the kick drum, it can back the beat. Per fer aquest experiment necessitem bastonets amb les puntes de cotó. També necessitem llumins, una espelma i suc d'una llimona. Primer pas, encendre l'espelma. Segon pas, agafar els bastonets de cotó i sucar-los una mica amb el suc de llimona. No suquem massa ni poc, o si no es notarà massa o no es notarà. I ara ja el podem escriure. This melody, bringing the harmonies like CSNY. To write a tune you know will never die. Let's gather round and sing a song. Hey, there's no worries on the earth tonight. I, amb molt de compte, passem per sobre el paper a l'espelma. No s'ha de quedar quiet, o si no es podria trencar el paper o cremar. I finalment obtindrem aquest missatge secret. Aquest experiment ha funcionat perquè la llimona és àcida i s'ha menjat una mica del paper. I així es queda una miqueta més prim. Llavors, quan l'hem passat, el primer que es crema és la part més prima del paper. I és on hem escrit el missatge ocult. I per això, al final obtindrem aquest resultat, el missatge secret.